Ei, molt bones a tots, aquí, bueno, en un vídeo directe en el poblat i, bueno, millor que mireu vosaltres tota la gent que està aquí. Aviam, col·locaré els noms. Aquí estan varios, bueno, els usuaris que estan ara actualment, no m'envieu coses, no vull regalets. Els que estan actualment aquí en el poblat, bueno, que estaven en el servidor, o majoria, no sé, sí, crec que estan tots. I bueno, pues estic en el poblat, que no sé en quina direcció és de l'espawn del Minecraft, el mapa temporal. El fundador és el Eustis, que està aquí, el senyor totpoderós Eustis. I després el cofundador, aviam, com es deia, el Zack de Big Mac, mira quin nom raro, oi? El Zack de Big Mac és el cofundador, així està millor. I bueno, pues aquest vídeo el col·locaré, si esteu veient això és que el mapa, aquest mapa ja s'ha esborrat, ja no està el nou mapa, i en aquest vídeo pues és com un recordatori del mapa que va ser-hi, que va estar en una part de la nostra ment del Minecraft. I bueno, pues em dirigeixo a fer la ruta. Aviam, espera, que la gent... Fem ruta. Tots ens segueixen. Allà em vaig bé, no? Sí. Aquí en vermell i bueno, cap on, doncs aniré cap aquí. Sí, sé que en el vídeo, l'altre vídeo ja ho vaig gravar. Ah, mira, poblat est. O això és a l'est del poblat. Aquí està la torre i tot. Allà, anem a col·locar així. Ai, m'he caigut a l'aigua! Nyeix! I, bueno, aviam què fem? Aviam, no sé, la ruta... I crec que el servidor ha patat perquè tothom s'ha quedat quiet. Ah, mira, veus? Ja està. Tiri, bueno, què més? Pues gràcies al Zack de Big Mac, al Max, la Laia, al Rick, al Xavier, al senyor Eustis, al T. Barneys, en Paul... Aviam, que em lio. Merci, Rick, merci. Després tenim qui més? El Tomàtic, el Sashmea o el Trompetoide, Zana o la Zana, no sé això, el Suncraft i l'ST799. Gràcies per estar aquí, per jugar al Minecraft, que li doneu vida al servidor amb construccions i donacions i el que vulgueu fer. I, aviam, que som l'olla. I, bueno, pues no sé, és que no sé què dir tampoc, no sé, aviam, què faig? Què faig? Ai, m'he estampat a la paret. No sé. Va, anem a fer una cosa. Eustis. Aviam si me'l dona, Vinga, tots a l'aigua, va. Ai, no em dóna el fly. És que no sé, aviam, què faig? Que juguem a futbol. Un futbol. Mira, aquesta part no l'havia ficat. El metro, pues el metro, com s'entra al metro? Com s'entra? No sé on està el metro. Com s'entra? Aviam. On està el metro? Jo vull saber el metro on està. Aviam, hi ha el metro, on està el metro? Fora de servei, una font fora de servei. Bueno, ja em paro i quan trobi el metro busco on està
i torno a gravar. Així que, fins ara. Bueno, ja he trobat el metro, hem fet una miqueta de trampeta fent un forader. I bueno, el metro just a sobre meu està el poblat i bueno, clar, sota el metro, construït pel CECT Big Mac aquest, no m'acaba de sortir el nom. I bueno, li podem donar una miqueta més de vida, no això? Aviam si això corre més. Corre, corre, corre! Bueno, sí, home, si ens ensenya cada casa que té la gent allà, no sé, ja faré un vídeo o alguna cosa. Què ha passat aquí? Suncraft, que fas caravana? Què més? Vale, això crec que és un camí sense sortida, O no? És un camí sense sortida, això. Unyeg! Bueno, clar, veus línia al final. Bloqueaos! Vinga, tots enrere! Vinga, va! Mare meva! Dios! Hòstia, ara que penso, aquí en el metro tots és ideal per gravar un videoclip. Oh, mare meva, quin agòbio! Vinga, som-hi! Jo me'n vaig. Adéu, senyors! Adéu! Vinga, va, cap aquí. Què passa aquí? LOL? Hola, adéu, senyors. Mare de Déu. Me'n vaig al poble! Què dius? En sèrio? M'estic anant al poble? No, alto, frena. Que bo! Mare de Déu! Bueno, crec que tot això és el camí que es fa el recorregut i... aquí ja no hi ha... Aquí ja no hi ha ambient, aquí m'aturaré ara. Bueno, doncs... El servidor del Minecraft.cat en el mapa temporal. Això és el que estava construït. Espero que si es borra, almenys que algú guardi el mapa. Espero, perquè estaria molt bé que col·loquessin el mapa a internet i poder descarregar-se un al mapa i poder fer les seves sèries o fer alguna cosa. Mira l'Eustis! No s'hi va, el vas volant! Mare meva, quin recorregut més llarg! I això ho vaig fer jo 2 cops caminant. Tela, tela. Aviam, senyors... ja estem arribant, a aquell poble crec que l'he fet jo. Tomàtic! No siguis dolent tot. Hola. Suncraft. I arribem al final. Ui! Aviam com se surt aquí, aquí ja està. Bueno, pues, l'estació de l'Spawn, cap allà es va al poble. I amics, amigues, administradors, seguidors, subscriptors, fans incondicionals, gràcies per voler sortir en el vídeo. Sigueu benvinguts, els que sigueu nous, benvinguts al meu canal. Els que sou antics, espero que disfruteu dels vídeos com sempre. I gent, ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu!